5 del matí. El despertador em desperta com un cop de puny. No he dormit gens, però avui no toca dormir. Avui toca demostrar. 7 de gener del 2026. Fa un fred que pela. Gela, però dins meu hi ha foc. Dutxa ràpida. Em vesteixo, tot a punt. I sota la dessuadora, la samarreta Diopos. Potser és sort, però sobretot és un recordatori. Tot el que he entrenat, tot el que he patit, tot el que he sacrificat. Cafè, barreta energètica i surto de casa com si m'hi anés la vida. Arribo al car amb temps, l'ambient és tranquil però carregat, les mirades ho diuen tot. Avui és el dia. Respiro, em concentro i em prometo una cosa, ho donaré tot. 6:55. Ens criden, ens identifiquen i entrem. Primera prova, circuit. Primer intent, sec, precís, clavo la nota que vull. Segon intent, renuncio. No regalo energia, la reservo per la guerra. Segona prova, pres banca. Em toca. Agafo aire, vaig al límit, repetició rere repetició. El cos tremola, però la ment aguanta. Quan acabo, ni ho dubto. Tinc el 10. I ara sí, la final. La prova que separa els que aguanten dels que es trenquen. Tercera prova, navet. Pip, surto. Els trams passen, el cos crema, els pulmons exploten. Però continuo, aguanto, em buido. Arribo a 9,5 paliers i ja no puc més. Però m'és igual, perquè no he fallat. M'he deixat l'ànima. Acaba el dia i camino amb el cor encara accelerat, però amb una sensació brutal. Orgull. Sembla que la samarreta Diopos m'ha donat aquell extra. O potser no era la samarreta. Potser era tot el que representa. Un pas més en el meu objectiu. Un pas més a prop de ser mosso d'esquadra.